Jo crec que és un balanç molt positiu. Hem crescut moltíssim en afiliació, això vol dir que hem continuat guanyant cada vegada més confiança dels treballadors i treballadores en la comarca. Afiliativament els resultats són molt bons i la gestió que hem fet a nivell institucional o amb el teixit social des del punt de vista de la concertació, la negociació i també de la mobilització i de la reivindicació ha estat, jo crec que molt positiva. Per tant, el balanç en general és molt positiu a nivell intern. A nivell de la situació, doncs, trist. Nosaltres estem en una comarca, en una capital que té unes dades d'atur insuportables, estem en unes condicions insostenibles per moltíssima gent i, per tant, la situació no pot tindre una valoració positiva. Això el que ens reclama és treballar més i lluitar més, que aquest és el compromís que avui ha sortit d'aquí. Nosaltres, com a UGT de Catalunya, per els propers mesos ens plantegem recuperar com a polítiques centrals la millora dels salaris. És necessari recuperar en aquest país una millora de la capacitat adquisitiva. Fa uns anys, 1.000 euros era una quantitat ridícula com a salari, en aquests moments cobrar 1.000 euros és un somni. Això hem de compatibilitzar-lo amb l'augment de l'ocupació al nostre país i per fer això han de canviar les polítiques. S'ha d'acabar amb les polítiques d'austeritat, s'han d'acabar amb les polítiques de retallada i fer polítiques de creixement. Estem en una societat, estem en unes polítiques que el que volen és traspassar rentes del capital de la gent més rica o de la gent més pobra l'estem traspassant a la gent més rica, rentes del treball les estem traspassant al capital i el que necessitem són polítiques de redistribució, fer polítiques més justes on la gent on tingui menys rebi suport de l'Estat i aquest suport el mantingui la gent més rica, els que tinguin més possibilitats. Treballarem en aquest sentit. Per un costat, fortaleix encara més el sindicat, fer-lo més gran, més fort, i en segon lloc continuarem amb aquest dos papers del sindicat, amb la concertació i la proposta de cara a generar ocupació, de cara a millorar les condicions de vida de les persones de la comarca i, en segon lloc, amb la mobilització, amb la reivindicació, amb fermesa i contundència davant de qualsevol tipus d'injustícia, vingui bé d'una empresa o vingui bé de l'administració.